Carai, Mireia, estàs molt sexy i provocativa amb els cabells recollits. Et diem Joaquim o Quima? Te la tallaràs algun dia? Uau, que arriba la nena! Aquests comentaris et resulten familiars? Alerta, no són bromes, no són afalacs. Estàs davant de situacions d'assetjament. Assetjament sexual. Qualsevol comportament verbal, no verbal o físic no desitjat d'índole sexual que s'exerceix amb el propòsit d'atemptar contra la dignitat d'una persona o de crear-li un entorn intimidador, hostil, degradant, humiliant, ofensiu o molest. Assetjament per raó de sexe. Qualsevol comportament no desitjat realitzat en funció del sexe d'una persona en ocasió de l'accés al treball remunerat, la promoció en el lloc de treball, l'ocupació o la formació, que tingui com a propòsit atemptar contra la seva dignitat i crear-li un entorn intimidatori, hostil, degradant, humiliant i ofensiu. Assetjament per identitat de gènere. Qualsevol comportament no desitjat envers les persones transsexuals, les que es troben en procés de reassignació de gènere o de sexe, i envers el sentiment de persones de pertinença a un sexe o un altre amb independència del sexe biològic. Assetjament per orientació sexual. Comportament no desitjat relacionat amb l'orientació sexual d'una persona, lesbiana, gai o bisexual, que tingui com a propòsit atemptar contra la seva dignitat o la seva integritat física i psíquica i de crear-li un entorn intimidador, hostil, degradant, humiliant o ofensiu. L'assetjament el pot fer una persona que estigui per sobre, per sota o en igualtat jeràrquica. En qualsevol cas, és assetjament. Que guapo que estàs avui, quin colet! Això és una feina d'homes. A les dones us va gran. Sou millors tenint cura de les criatures. A mi un marica no m'ha d'explicar res, o sigui que no et faré ni cas. Només em faltava aquesta. Ja s'ha acabat treballar bé. Primer estaràs de baixa, després tindràs el nen malalt, o s'acabarà mai. Comentaris, bromes, menyspreus, no els normalitzis. Penses que són exageracions? No. Si ho vius o ho veus, no tinguis por i demana ajuda. T'escoltarem i t'explicarem com iniciar el procediment perquè es pugui investigar el cas. Una comissió tècnica d'investigació determinarà si existeix o no assetjament sexual per raó de sexe o per identitat de gènere i orientació sexual. Si hi ha risc, s'adoptaran mesures cautelars o preventives. Si es conclou que existeix una situació d'assetjament, s'iniciarà el corresponent expedient sancionador, disciplinari, civil o penal, per determinar les responsabilitats de qui ha assetjat. Farem un seguiment individualitzat durant tot el procés i proposarem mesures per garantir la salut de la persona afectada. Davant la sospita de viure o veure situacions d'assetjament d'aquest tipus a la feina, actua. S'actuarà amb agilitat, confidencialitat i sense represàlies. A la Diputació no tolerem l'assetjament, actuem.